El meu nom és Domènec Martínez, tinc 65 anys i, entre altres coses, formo part de l'Associació dels Presos Polítics del franquisme. Per tant, si la meva trajectòria, la meva experiència pot ser d'utilitat, doncs estic encantat de poder participar en aquestes memòries. Però als anys 60 hi havia una generació nova que va dir, escolta, ens hem de rebel·lar i no ens volíem resignar. I això efectivament volia dir assumir una sèrie de riscos, però també entendre que per canviar les coses calia implicar-se. Quan es va constituir l'Associació dels Presos Polítics del franquisme, és una manera de posar en valor de cara a les noves generacions la importància de la lluita per la llibertat, la lluita per la democràcia, la lluita per valors democràtics que efectivament en aquest moment estan amenaçats. I per tant jo sempre dic que la dictadura va durar efectivament des del 39 fins al 77, que hi van haver com a mínim les primeres eleccions. Això també es podia allargar fins al 78 o 79. Jo he nascut a Terrassa, l'any 1949, per tant, eren anys molt complicats, però era una ciutat eminentment industrial, molt associada efectivament a la indústria tèxtil. El meu paisatge de la infància, evidentment, era això, el fum, el toc de pito de les fàbriques, la gent que treballava. El meu pare i la meva mare, que venien d'Almeria, eren emigrants d'Almeria, doncs van començar i van treballar amb el tèxtil fins que van tancar les fàbriques als anys 70. Per tant, jo vivia en un barri on, evidentment, la immensa majoria eren castellanoparlants, eren andalusos, eren gallecs, jo fins que no vaig començar a treballar als 14 anys no vaig traspassar, diguéssim, la barrera de la gent que també vaig descobrir que efectivament es parlava el català, fins als 14 anys. Per tant, això ja era el meu paisatge social, era aquest. El meu avi pater va morir a la presó de Valladolid, el van detenir quan va acabar la guerra, perquè era republicà, i va morir el mateix any que Miguel Hernández. Després vaig descobrir, efectivament, que a més de que el règim afusellava molta gent i executava molta gent a les presons, va matar molta gent per les condicions que hi havia a les presons. El meu avi, com podia ser una persona de 60 i pico d'anys, que era fort i tal, va morir, doncs, efectivament, com el mateix Miguel Hernández, que les condicions eren molt dolentes i els deixaven morir. El meu pare se'n va anar voluntari, tot això ho he descobert més tard, quan tenia 17 anys se'n va anar voluntari amb una cosa que ell m'explicava que es deia les milícies antifascistes obreres i campesines d'Almeria. Em pensava que s'ho inventava, això. Després vaig descobrir, no?, que això existia, i se'n va anar amb 17 anys voluntari. Va estar, bueno, doncs, efectivament, a Múrcia, a Los Alcáceres, i pogut anar a Los Alcáceres, que era un dels camps d'aviació republicà que va quedar fins al Fidel a la República fins al final, i després, quan ja estaven desesperat l'exèrcit republicà, el van enviar a una línia de defensa que hi havia a la serra de Javalambre, a Teruel, a Terol, fins que va acabar la guerra. I ell m'explicava que va acabar la guerra, bueno, abans que acabés la guerra ja estaven derrotats i van estar en un camp de presoners a Rubielos de Mora, fins que, efectivament, el van va tornar al seu poble. Ell recorda que el dia que torna al seu poble era el mateix dia que la nit aquella s'havien emportat el seu pare cap a Valladolid, que ja no va tornar a veure. Aquests antecedents jo els he recuperat més tard. Per tant, és a dir, jo formo part d'una gent que forma part d'una ciutat industrial com és Terrassa, i que l'any 1966, doncs, ja estava participant en grups, diguéssim, progressistes, de gent antifranquista, i vaig anar a la manifestació del 1 de maig del 1966, que es va fer a Les Planes, recordo tota la vida perquè va ser una gran concentració, més de 1.000 persones. Allà vaig conèixer l'Àngel Rozas,
l'Agustí Prats, que eren dirigents de comissions obreres importants, i al tornar d'aquella celebració el primer de maig a les Planes, doncs cal dir, faig un petit parèntesis, que ja m'havien posat a prova i m'havien fet anar a una manifestació al Passeig de Gràcia el dia 30 d'abril, el dia abans, un grup de gent de Terrassa, una manifestació al Passeig de Gràcia per la llibertat de detinguts que hi havia a la Via Laietana. Era una de les múltiples manifestacions que hi havia, que eren petites manifestacions. Això que ara tanta gent que escriu, que corria davant dels grisos, no era veritat, eren molt poquets. Jo que recordo el 30 d'abril, corrent, quan tenia jo, pues, efectivament tenia 17 anys, corrent davant dels grisos, els salts aquells que es feien eren poquets i es van estomacar, però bueno, era el preludi del primer de maig, i després l'any 66 vaig... l'any 66 vaig ingressar i em van avalar tres persones. Això ho explico amb alguns papers que he portat per aquí, perquè pot semblar una pel·lícula del Candel o una novel·la del Candel, però no és veritat. Les persones que em van avalar per ingressar en aquesta organització eren el PECAS, es deia el PECAS, el GISPA i el SERIO. Eren, en fi, la manera que teníem d'identificar amb aquestes persones, i em van tenir a prova efectivament 3 mesos, perquè és una persona honesta, que no, i em van demanar d'entrar, d'ingressar en una organització progressista, que em van dir que era el PSUC, a Terrassa. La Irene Falcón té un llibre magnífic, preciós, que es diu Assaltar los cielos, que va escriure el Jesús, ara no recordo el nom, però Assaltar los cielos, que és preciós, preciós, perquè explica la seva relació amb el Ramón y Cajal, i després tot el seu itinerari, que és una història fantàstica. Doncs ell explica en aquest llibre que l'any 62 el Partit Comunista d'Espanya i el PSUC van considerar que les formes d'organitzar els combatents contra la dictadura a través d'unes formes tan rígides com les que tenia l'estructura del partit no era fàcil per connectar amb la gent jove. I llavors es va dir, escolta, hem de crear una cosa que sigui les Joventuts Comunistes, la Unió de Joventuts Comunistes d'Espanya o la Joventut Comunista, Cercles de Joventut Comunista a Catalunya. A Terrassa, doncs jo vaig formar part, diguéssim, dels primer cercle de la Joventut Comunista que hi havia, i la veritat és que immediatament vam posar en marxa una cosa que era un club de joventut, és a dir, la gent es troba un club de joventut on es feia ball i a més es feien algunes xerrades. Al club aquest li vam posar un nom que es deia el Club JG. JG, únicament els iniciats sabien que JG eren les inicials de Julián Grimau. Julián Grimau era un dirigent comunista que van assassinar el 63. De cara enfora, bueno, això, mira, un club, la joventut és gran, la joventut no sé què, però efectivament era un club que estava dirigit per la Joventut Comunista. Vam arribar a tenir molta gent, vol dir, participaven cada diumenge més de 100 persones. Bueno, això volia dir que era una manera nova d'intentar agrupar a la gent jove, que evidentment estava asfixiada, no tota, però la gent més conscient, sobretot pel sistema social, sistema d'explotació i també perfectament la pròpia dictadura. Estem parlant de l'any 66, 67, 68, i en aquells anys, a més, coincideix que a Terrassa hi ha una gran mobilització. I l'autèntic dirigent era el Cipriano García, tenia una capacitat de convicció extraordinària, i fèiem una cosa extraordinària també, que era el primer acte era posar els diners que havíem nosaltres recollit a les fàbriques per constituir una mena de caixa de resistència a la gent que estava en vaga, a la gent que estava a la presó, a les famílies, és la caixa de resistència de les vagues obreres i tal. Per tant, era una escola fantàstica de la pròpia Joventut Comunista i també, evidentment, per fer una cosa molt important, que Terrassa va tenir, que la Joventut Comunista de Terrassa va ser una organització potent i també Comissions Obreres. El capità general de l'any 1969 es deia Pérez Viñeta i ja va dir: qui enganxi a les manifestacions del 1 de maig els aplicaré la llei, la jurisdicció militar. Bueno, jo vaig tenir la mala sort que efectivament el 1 de maig de 1969 em va detenir la Guàrdia Civil, que va arribar allà efectivament a cops de fusell i ens va dissoldre, les famílies senceres, i efectivament em van portar a la caserna de la Guàrdia Civil.
Cal dir que, efectivament, això era cap al migdia i a la tarda ja es va convocar una manifestació a Terrassa, en una plaça, que li dèiem la, i li diem la plaça Roja, perquè és una plaça on s'han fet moltes manifestacions, i jo recordo que jo estava manillat allà, m'havien, bueno, hostiat una miqueta a la caserna de la Guàrdia Civil, i veia com els propis Guàrdies Civils, quan tenien d'anar a la manifestació aquesta, a dissoldre-la, passaven, es ficaven un glob de conyac o de no sé què i sortien, és una manera d'estimular-se. Va quedar gravat aquesta imatge. Bueno, total, que ja van detindre quatre persones més, ens van portar efectivament a la presó de Terrassa, l'any demà es van portar al govern militar, que era a la Rambla de... que hi és a la Rambla de Barcelona, les Rambles, i del govern militar van passar a la Model. El primer de maig del 1969 hi havia molta gent a la presó de Model de Barcelona. Havien caigut les joventuts comunistes, els batxillers, jo que vaig compartir cel amb ells, els comitès de batxillers de Barcelona, el dia 30 d'abril, hi havia gent que havia caigut en moltes lluites de l'entorn, per dir-vos que a la galeria de menors on jo estava de la Model de Barcelona eren probablement 60 o 70 militants entre juntos comunistes i altres grups, trotskistes, anarquistes, etc. És molt important. Total, que aquest és l'episodi del 1969, que efectivament jo estava sota jurisdicció militar fins que es va inhibir en favor del TOP. I, efectivament, aquí hi ha una cosa important. El TOP comença a operar. El Tribunal d'Ordre Públic és un tribunal que es crea justament perquè els consells de guerra era una cosa molt bèstia, després d'haver passat ja fins a l'any 63 el que estava succeint, i anem per dulcificar una miqueta la repressió, li direm Tribunal d'Ordre Públic, i el Tribunal d'Ordre Públic, com explica molt bé el Jiménez Villarejo, doncs efectivament va estar vigent fins a l'any 77 i molta d'aquesta gent que va estar dictant sentències després són els que han copat, diguéssim, els càrrecs de les institucions de la justícia durant molts anys. Les 50.000 persones que d'una o altra manera van estar involucrades amb els diferents processos, jo vaig fer una de l'estadística que sortia, el 50% era gent que no tenia, 50%, no arribava a 30 anys, sembla que ho tinc per aquí escrit amb alguns papers, vol dir que era efectivament una gent molt jove que s'estava implicant amb la lluita democràtica en aquests anys. Cap als anys 69, es va decidir per part del Comitè Executiu del SUC d'accelerar la constitució del que era el Comitè Nacional de la Joventut Comunista de Catalunya. És a dir, hi havia grups de la Joventut Comunista a Terrassa, hi havia grups de Joventut Comunista a Badalona, a Barcelona, a Tarragona, Reus, Lleida, a molts d'aquests puestos ja ens havien connectat. Jo recordo havia agafat la persona que feia l'acompanyament de tot això era el Josep Serradell, un roman. Jo recordo la ruta que feia, sortia a Terrassa, agafava una persona de Sabadell, venia a Barcelona, agafava el roman, ens anàvem a Badalona, a casa de l'Alfredo Mestoy, allà fèiem les reunions del que era el nucli operatiu, preparant una cosa que era la constitució del Comitè Nacional de la Joventut Comunista de Catalunya. No, us deia que seguint aquest fil cronològic vam constituir el Comitè Nacional de la Joventut Comunista el juliol del 1970 i això ja era, jo crec que també, una prova de madurès per part del SUC i, del Comitè Executiu de crear això. Escolta, per primera vegada no es fa la constitució d'un organisme de direcció a fora. Es tria anar a França a fer-ho, sinó que ho fem a l'interior. Això ho vam fer al Vallès Occidental, en una casa d'uns militants i, efectivament, després de moltes mesures de seguretat, vam començar la reunió a la nit i la vam acabar al dematí. O sigui, que era tota la nit tancats en una casa. I d'allà va sortir un comitè executiu i va sortir un secretari general. I em van escollir a mi, secretari general, perquè formava part de l'organització aquesta de la Joventut Comunista de Terrassa, que en aquell moment suposo que era
una de les més dinàmiques. Estem parlant dels anys 70. Els anys 70 era, evidentment, un moment també de la transició. Les coses estan canviant, però les coses encara són molt dures i encara hi ha gent que s'incorpora. Nosaltres teníem gent organitzada als anys 70 i del 70 al 75, gent organitzada de 15, 16 i de 17 anys, que, cuidado, no era cap frivolitat, com s'ha dit després, era gent que efectivament estava exposada que li fotessin pallisses, que la torturessin, que la fotessin a la presó, que perdés la feina, que perdés efectivament la seva carrera universitària. Tot això era un risc, però en tot i així la gent s'implicava. No eren molts, nosaltres a l'Ajuntament Comunista vam tenir, vam arribar a replegar en tot aquest d'això, doncs unes 3.000 persones, 3.000 persones organitzades en aquella època no era qualsevol cosa, però tampoc era una gran cosa massiva. Jo treballava i militava, teníem aquesta doble vida, i això era molt complicat, de cara a la família, de cara als meus pares, que els meus pares, encara que havien tingut aquesta experiència, patien moltíssim, moltíssim, perquè sabien que efectivament implicar-te políticament les conseqüències que podia tenir, i a més a la feina tenia sempre d'inventar-te coses. De tal manera que això jo ho vaig mantenir fins a l'any 75. L'any 75 recordo que el Gregorio López Raimundo un dia em diu, escolta, és que ens hem dedicat, allò que es deia, professionalment a la política. Professionalment, i per tant has de canviar de vida. Perquè, esclar, això ara... i ho vaig fer. Jo treballava en una empresa que en aquella època, però sempre ho recordo, però clar, la política ara està molt denostada. Jo en una empresa, després de passar uns anys en una empresa tèxtil, doncs hi ha anat acumulant efectivament coneixements i algun cert estatus. No és que guanyés una gran fortuna, però guanyava 35.000 pessetes, i passar a ser professional del partit volia dir guanyar 12.000 pessetes. És així. I no tenies ni seguretat social, ni tenies la paga extra de vacances i tal. I això era el sou que cobraven els professionals del SUC. L'any 73 passa una cosa que és l'execució del Puig Antic. I esclar, vull dir que qualsevol... No era implicar-se en política, volia dir coses com aquestes. I hi havia alts i baixos, hi havia caigudes terribles, on molta gent quedava castigada per tota la vida. Per forçar el que es deia en aquell moment la sortida a la superfície, calia fer un acte de força important a Madrid. I vam dir, doncs, aquesta conferència, la quarta conferència de la Unió de Joventut Comunista d'Espanya, la farem a Madrid l'any 1976. Per tant, preparem les coses per fer aquesta conferència de la Joventut Comunista d'Espanya el 1976 a Madrid, convoquem 200 delegats. En aquell moment era la Setmana Santa del 1976, ja s'havia anunciat que es faria el Congrés de la UGT, no s'havia tolerat, però ja s'estava fent. De fet, la socialdemocràcia alemana ja estava donant molt suport que coses d'aquestes doncs es poguessin fer. Nosaltres, ja fins i tot teníem els delegats de Catalunya allà, però teníem també informació de que la policia, la brigada político-social, estava darrere nostra i que ens atendrien a tots. I la direcció de la Joventut Comunista d'Espanya vam decidir que no podíem fer la conferència a Madrid i que dèiem a la gent que es dissolguessin. Vam dir, escolteu, marxar cadascú pel seu territori i ja ho tornarem a fer més endavant. Doncs nosaltres vam tenir la mala sort que sortint d'un sopar ens van detenir. La brigada político-social, un control de rutina, però van identificar, hi havia tres persones de Madrid, una persona de Galícia, una persona d'Andalusia, una persona de València, una persona d'Aragó, una persona de Catalunya, i van veure una mica els antecedents, van dir això és la direcció de la Unió de Joventuts Comunistes d'Espanya. Com això era el 17 d'abril, esteu preparant les mobilitzacions del 1 de maig? Sí, estem preparant les mobilitzacions del 1 de maig. En aquell moment ja hi havia mort el Franco, l'abril del 76, hi havia el govern de l'Àries Navarro, hi havia un ministre de Governació de l'Interior que es deia senyor Fraga Iribarne. El Fraga Iribarne sabia que nosaltres érem de la Joventut Comunista, però ens va aplicar la llei antiterrorista, ens van portar a la Direcció General de Seguretat, i efectivament es van a Porta del Sol i es van efectivament apallissar, primer perquè volíem efectivament noms i segona, això, si aplicava la llei antiterrorista alguna cosa teníem de treure. Ni la mala sort que entre uns papers que sortien, doncs sortia el meu telèfon associat a que m'havien donat diners per comprar una, una,
una màquina d'imprimir a Catalunya, que era cert. Nosaltres de Catalunya teníem un aparell de propaganda molt potent com a Joventut Comunista, molt potent, i bueno, la policia em va dir, escolta, mira, això, les coses com són, ja quan portaven 5 dies apallissant-nos, doncs sabem que vosaltres no sou terroristes, però tenim les ordres que us hem de treure el que sigui, i escolta, a tu t'han de treure la màquina d'imprimir, i per tant, t'hi posis com t'hi posis, doncs això t'haurà. Evidentment van ser dies i moments molt complicats, en el sentit de que, bueno, intentava jo donar missatge, escolta, no sé fins a quan aguantaré, però entonces, intenteu treure el que teniu. Gràcies a la mobilització que hi va haver, en fi, la meva dona, que se'n va anar a Madrid, i amb dirigents i amb advocats, la Cristina Almeida i altres advocats, el Javier Sauquillo, es van mobilitzar i no van arribar a esgotar els 15 dies, sinó que abans, els 9 dies, ja és... A mi un dia, al dematí, em venen a buscar a les 12, dic, hosti, però si no és normal, perquè t'estan apallissant tota la nit i et deixen respirar fins a això, i a les 12, què passaran? Veig que m'agafen i em comencen a posar pomada per tot el cos, em posen a posar un paper d'aquests que es feia servir de... Clar, vosaltres sou molt joves, no hi heu nascut encara. Abans, quan paper finet per fer còpies, allò amb màquines d'escriure, sí, paper de ceba per tot el cos, estava totalment amoratat, i al final em diuen, no, és que, en fi, hi ha un jutge que us ha reclamat i ara us tenim de portar a les Saleses, però tenim de dir que tenim la teva dona aquí. Si dius a baix al forense o ensenyes tot això, diu, amb ella li farem tot el que t'he fet a tu. Jo, clar, era una persona amb una certa responsabilitat. M'havien dit sempre que, efectivament, el que tenia de denunciar el forense era que tenia ferides. Bueno, estava tan afectat que, efectivament, m'ho vaig creure. I quan el forense va dir, no vull ensenyar res. Però, evidentment, quan vaig arribar a les Saleses, la Cristina Almeida sí que ja em va fer treure la samarreta i vaig veure que estava tot el cos amoratat. En aquella època no es feien fotografies, no tinc cap d'això, però bueno, efectivament, ho vaig passar malament, ho vaig passar malament. Després podem fer un parèntesis, i és el tema, perquè clar, això eren 8 persones que han estat detingudes, tenim aquí una petita publicació que expliquem tot això, perquè això va tenir conseqüències molt severes, no?, per a algunes persones. Una de les persones estava embarassada, aquesta persona va perdre la criatura posteriorment. Bueno, i efectivament va haver de refer la seva vida. El seu marit es va suïcidar. Bueno, vull dir que són aspectes que després intentes de dir, bueno, la lluita continua i tal de distància, però hi ha gent que encara això ho té molt difícil d'empassar. Vam estar a la presó de Carabanchel. A Carabanchel vam tenir notícies de que efectivament l'Arias Navarro és substituït pel Suárez, una persona nova. Bueno, val la pena dir que a Carabanchel el Juan Antonio Bardem, que era director de cine, també estava a la presó, perquè havien detingut amb una sèrie de gent de Justícia Democràtica. No, perdó, la Junta Democràtica de Madrid, i era gent com el Ramon Tamames, com el Juan Antonio Bardem, bueno, altres noms, l'Enrique Curiel, i vam coincidir tots a la mateixa galeria. Vam coincidir amb gent que ja estava detinguda, com Lucio Lobato, vull dir que eren gent realment extraordinària, i nosaltres vam estar fins que el 15 de juny, amb una amnistia que decreta el Suárez, vam sortir el 15. Però, clar, l'any 76, jo sempre dic, vam viure l'any amb una intensitat tremenda, tremenda, perquè ens van detenir a Madrid amb aquesta preparació de la quarta conferència, passem per Carabanchel, tots els nostres testimonis estan aquí escrits, i a la sortida, el primer que fem
Jo recordo que el primer que faig és que arribo a Terrassa, part de que ja m'estaven esperant 300 persones i tal, i em diuen, ei, el diumenge has de venir a una reunió del Comitè Nacional de la Joventut Comunista, a casa meva, bueno, ja era així la política, eh? I ja vam anar a una trobada de la Joventut Comunista de Catalunya, que tenia de saludar i no sé què, i el Gregorio Raimundo que tenia de sortir a la superfície, i el primer que faig quan tornem a Madrid és una persona de València i jo anem al Ministeri de l'Interior a demanar fer legalment la quarta conferència a Madrid. I, escolta, legalment ho demanem, eh? Ens diuen que no és possible, vam dir, bueno, l'organitzarem il·legalment a Catalunya. L'organitzem aquí. I vam portar 200 delegats, la vam fer a Sentmenat, i l'acte públic el vam fer a l'església de la Nostra Senyora Montserrat del Guinardó. Per tant, això va ser a l'octubre de 1976, delegats de tot arreu. Ens van convidar una cosa que era la Federació Mundial de la Joventut Democràtica, que era un muntatge que tenien els països socialistes a nivell de joventuts, però em van convidar, efectivament, a que anés a explicar la situació que hi havia a Espanya, a la seu, que estava a Budapest, i a Budapest, bueno, vaig fer l'espeech típic de que era, en fi, el que estava succeint a Espanya, i en aquell moment era important el recolzament solidari a la lluita per la llibertat i la democràcia en el nostre país. Bueno, aquests són els episodis més rellevants. Un altre fet que em va marcar molt extraordinàriament, doncs era, efectivament, el gener del 1977, això que es diu, no, per escolta, aquí, bueno, aquesta transició, la dicta blanda, no, aquí va ser una transició molt dura, molt, extraordinàriament dura. El gener, el 24 de gener de 1977, recordarem, estàvem nosaltres reunits a Madrid, amb un piset que teníem i que amb unes condicions molt precàries, i era quan ens avisen de que hi ha hagut, efectivament, un atemptat gravíssim a Atocha. I que ens estaven perseguint i que no sabien el que estava passant a Madrid. I, bueno, efectivament, no cal que us expliqui, això està documentat, vam anar a la gran manifestació tremenda en defensa dels advocats, i, efectivament, un dels advocats que nosaltres teníem com a defensors era el Javier Sauquillo. Era Javier Sauquillo, que és la germana de la Paca Sauquillo. Clar, totes aquestes coses em marquen. Bueno, i després, efectivament, venen les primeres eleccions democràtiques a l'any 1977, segurament amb totes les insuficiències, però que ja era un canvi extraordinari. A mi em va permetre, en aquest terreny, de participar, efectivament, en mítings i actuar en mítings a Andalusia, a Castella, a Astúries, en fi, que per mi va ser una experiència magnífica, magnífica, a Aragó, a València, a Catalunya. Les eleccions del 77 i del 79 vam aconseguir un nivell de representació als comunistes bueno, importants. Les eleccions del 1979, el PSUC va tenir uns resultats electorals municipals extraordinaris, extraordinaris. Cal dir que el 1977, al meu poble, Terrassa, el 1977 el partit més votat va ser el PSUC, el partit més votat. No vol dir que tingui la majoria absoluta, però el més votat va ser el PSUC. Això ja volia dir alguna cosa, les primeres eleccions. Per tant, a les eleccions municipals van tenir uns grans resultats i a les eleccions del Parlament de Catalunya el 1980 també van tenir 24 diputats. Vull dir que era un gran partit. Després, efectivament, hi van haver les divisions internes, el que ja s'estava configurant a nivell mundial. Jo sempre explico una anècdota, que no és no una anècdota, és una cosa significativa. Quan nosaltres estàvem preparant tot això i ja sabeu que hi havia efectivament un gran atac contra el que es deia l'eurocomunisme per part dels peixoristes, en el sentit de que hòstia, això del comunisme és una desviació del comunisme ortodox i no podia ser, i també una actitud sectària respecte a altra gent aquí, qualificant-los no sé què. Ja sabeu que hi havia una guerra interna molt forta entre leninistes, prosoviètics, eurocomunistes, etc. Em va permetre tornar a la vida civil. I després d'aquesta experiència, doncs, com a gerent d'aquesta empresa editorial, afortunadament vaig estar en contacte amb una empresa que ens editava coses, que estàvem buscant després gent per anar a muntar una empresa a la Xina, i vaig acabar 2 anys a la Xina amb una empresa mixta, però jo dic que sóc un afortunat.
I vaig estar 2 anys a Pequín, treballant en aquesta empresa mixta i coneixent també altres realitats. I això l'any 87, justament quan el Deng Xiaoping havia començat la política aquesta de l'obertura de la Xina. Sí, vaig viure a Tiananmen i sort que vaig viure, tinc 2.000 fotos de Tiananmen, si alguna vegada us interessa, les tinc, perquè jo anava a totes les manifestacions, fins i tot el dia 18 el Tiananmen va ser, la matança va ser el 4 de juny, el 18 de maig encara em van demanar un article de treball, i jo que era molt optimista, com sempre ho heu vist, molt optimista, em pensava que el món es podia canviar, i vaig fer un article que deia Beijing és una festa. I efectivament la gent de manera festiva anava, jo anava a totes les manifestacions a la plaça Tiananmen, molt festives, fins i tot la pròpia joventut comunista manifestant-se per la llibertat i no sé què, i més quotes de llibertat, i el Cao Siyuan, que era el secretari general, intentant negociar amb els d'això, vaig dir, Beijing és una festa, això és imparable, això passarà com a la Unió Soviètica, que hi ha hagut efectivament la glasnot, i que això acabarà efectivament obrint-se. Evidentment, i jo vaig marxar de viatge amb la meva família, un viatge que volíem fer al Xinjiang, que és una regió, la capital estava a 3.800 quilòmetres de Pequín, i al tornar, ja vam tornar el 8 de juny, ja havia succeït, i afortunadament sempre dic sort que érem fora, perquè el mateix ens haguessin atrapat allà a Tiananmen, però jo anava cada dia a Tiananmen. La meva experiència era una empresa mixta d'una corporació tèxtil que es tenia de renovar i modernitzar i que tenia de buscar un inversor d'aquí, que també era progressista, òbviament que va fer la inversió allà, però era el tema d'intentar modernitzar les coses. I això jo us podria explicar moltes coses, però com no tenim temps no us les explico. Però evidentment era que una certa iniciativa tenia d'aparèixer, privada, perquè si no l'altre era insostenible. Una altra cosa són les desviacions i com s'ha arribat al sistema que s'ha arribat. I també conèixer de manera directa de gent que ho havia viscut el que va significar, a mi em va impactar, la revolució cultural. La revolució cultural va ser un desastre d'unes dimensions enormes. I les grans campanyes del maoisme, el gran salto hacia adelante, va ser catastròfic i va portar el país a un desastre humà d'unes conseqüències tremendes. Fins i tot quan es va proposar la Constitució Europea, tot això, jo era partidari, és més, vaig participar activament defensant que calia una Constitució Europea amb totes les seves mancances, perquè jo encara estava imbuït d'una cosa que em va marcar, i era que als anys 70 i començaments dels anys 80 miràvem amb una gran enveja això que es deia a la Unió Europea, perquè jo recordo perfectament el que significava anar a viatjar a París, i ho vaig fer 3 o 4 vegades, viatjar clandestinament a París, cada vegada que tenia de passar per la frontera, com tenia de venir a buscar un autocar aquí a la plaça de la universitat, que en passaport fals que et deixaven a Perpinyà, com a Perpinyà tenies d'arribar a París, una cita clandestina, com tenies de prendre-te amb un... És a dir, aquestes coses marquen perquè passes molta por, molta por. I per veure una pel·lícula en condicions tenies d'anar a París, i tot era París, i era París i Roma. I clar, per tant, encara que era el mercat econòmic, com el mercat... El mercat comú, i que sabien com d'això, però hi havia uns principis mínims i tenies de formar part d'aquest club uns principis democràtics, i sempre hi havia aquesta enveja. I per tant, com hi he participat en els àmbits de discussió d'Europa, em vaig creure que efectivament pertany al club de la Unió Europea era important. I jo crec que dibuixava molt bé. Amb la política aquesta europea, el que estàvem estimulant efectivament eren els grups feixistes, els grups antieuropeus, els grups que són els que en aquest moment estan presents. I ja ho anticipàvem. Era una Unió Europea sense ànima política, sense ànima social. Això és, evidentment, dinamitar-la per dintre. Per tant, és una Unió Europea, efectivament, on líders que han estat posats aquí com els presidents de la Comissió Europea, els comissaris s'ho han pastelejat tot entre dos grups polítics que han estat comandant això, i amb el dictat de la Troika ens han portat al desastre més absolut, més absolut, i per tant cal reformular-ho tot, i per tant cal reinventar-nos tot.
I per tant, quan diuen, i tu què fas, home? Doncs mira, jo per tradició continuo efectivament vinculat d'aquella manera a Crític, perquè perfecte no és tot, amb la militància, amb iniciativa, i estic molt content que un noi tan espavilat com l'Hurtasun, jove, doncs vagi amb aquesta empenta, però també formo part d'altres moviments i del procés constituent i del congrés participatiu i de Som Energia i de la banca ètica i de l'associació d'expressos. Per què? Perquè és que, si no, efectivament ens porten a la ruïna. Intentaré, jo dic, escolta, ara que m'he jubilat, em cuidaré perquè tinc fills i tinc nets, i escolta, primer, potser els tinc de mantenir jo amb la meva pensió, però és que a més, és que jo necessito tenir molts anys perquè tinc de continuar. Jo volia aprendre a ballar tangos i escriure alguna novel·la, però no em deixaran, o sigui, tinc de tornar a la barricada, tinc de tornar efectivament a la insurrecció, perquè ens estan arruïnant, no per nosaltres, jo ja no pateixo per mi, pateixo pels meus fills i pels meus nets. Estem en mans d'uns mercats que s'han apropiat efectivament de la política, i per tant jo estic molt content que Podem o Podemos hagin fet el que han fet, i que, escolta, és que o ens espavilem o ens porten a la ruïna i al desastre. Doncs, i això de l'eurocomunistes i que teníem les mans tacades de la sang del que havia passat efectivament a Rússia i que el que havíem fet amb el Nin i el que havíem fet efectivament una manera de desprestigiar tota una trajectòria de gent. I clar, jo pertany a una generació que, evidentment, segurament el SUC tenia implicacions al que havia succeït amb la guerra i després de la guerra, però jo m'havia incorporat a la lluita democràtica i a la rebel·lió, la lluita social, la lluita democràtica i la lluita per les llibertats de Catalunya als anys 60 i 70. Els anys 60-70. I per tant, el que m'unia a mi això. I les persones que més es van enfrontar amb els comunistes. I els comunistes, sens dubte. Fins i tot, de tal manera que als anys 70, recordo que en alguna discussió amb la Pilar Villuendes, que és una dissenyadora fantàstica, és la que ha fet tota la transició democràtica, una cosa que deia, hem de dir vota comunista, hem de defensar els comunistes, però evitem comunisme, perquè el comunisme té unes connotacions. I és veritat, el comunisme tenia unes connotacions que nosaltres vam condemnar ja, efectivament, el que estava succeint a la Unió Soviètica, el que estava succeint i tal, però en canvi els comunistes nosaltres ho hem de reivindicar. Jo recordo un article que va fer el Pedro Svars. Pedro Svars, quan cau el mur de Berlín, fa un article que diu, l'enunciat era arrodillaus i pedid perdón. I era els comunistes, era tots els que heu sigut simpatitzant dels comunistes, us heu d'ajoneillar i demanar perdó per tots els crims que heu comès. Era una manera de dir, aquests els han d'enfonsar per tota la vida, que no s'aixequin mai més. Per tant, jo entenc perfectament, amb trobades, és a dir, escolta, com és possible? Clar, però la gent que lluita contra el sistema soviètic, contra el règim, doncs és veritat. I és veritat, perquè el sistema soviètic va eliminar la gent que va venir aquí amb les brigades internacionals, hi ha històries que són extraordinàries, es va liquidar, Stalin es va liquidar efectivament a la guàrdia bolxevic, més no sé què, és a dir, hi ha molts crims i això efectivament s'han de denunciar. I després el que va succeir. Però nosaltres no podem renunciar, que és el que ha pretès i pretenen ara, és ocultar el que va succeir aquí. És que amb els ideals, efectivament, del que era la lluita per la lluita antifeixista i la lluita dels comunistes, que això s'ho volen liquidar de qualsevol manera, de cap de les maneres. La lluita contra el sistema que tenim actual és elemental, sistema capitalista més salvatge i que efectivament no únicament un sistema econòmic, sinó que estan posant en perill el sistema democràtic i el sistema de llibertats democràtiques, i que per tant hem d'intentar organitzar la gent efectivament per evitar que tot això se'n vagi en orris. Recuperar la memòria democràtica a Europa és de capital, per dues raons molt, molt essencials. La construcció d'aquesta Europa és possible, i la que és de l'estat de benestar, gràcies a una cosa molt important que nosaltres hem de recordar, i és perquè hi havien constitucions a països claus que han estat els països que han fet possible, efectivament, aquesta Unió Europea, que tenien unes constitucions que es van fer després de la derrota del feixisme.
la importància de la lluita democràtica dels països del sud que es vam incorporar posteriorment i que vam aportar efectivament la nostra experiència. I ara s'ha de preservar això com un valor democràtic. S'ha de preservar com un valor democràtic. I ha de confluir efectivament amb les persones que des del centre Europa i des de l'est d'Europa també venen i que han denunciat els totalitarismes. Però el problema és de que s'estan estimulant totalitarismes de sentit neofeixisme, feixista i nazi també en aquests països i que estan formant part d'alguns governs, com a Ucraïna en aquests moments. Partits neonazis que formen part de governs, això és perillosíssim. I per això raó de més per reivindicar aquesta feina que esteu fent de la memòria democràtica europea, amb aquesta dimensió europea. Perquè si no, si, això és un capital que no el tenen altres continents, altres regions. Nosaltres el tenim i l'hem de preservar perquè efectivament és la lluita democràtica i els valors socials que això va implicar, que és el sistema de benestar que nosaltres hem de defensar i que els mercats volen eliminar. A l'associació d'expressos es va constituir la comissió aquesta de participació de totes les entitats memorialistes. Jo recordo que a Terrassa vam fer un llibre que es diu El combat per la llibertat, perquè a Terrassa el 2001, quan hi havia l'Aznar, que hi havia una perversió també de la memòria i tal, tan terrible, un grup de gent diu, escolta, aquí hem de crear la Comissió Cívica per la recuperació de la lluita democràtica i hem de fer alguna cosa. I vam treballar i vam publicar un llibre que es diu El combat per la llibertat. Afortunadament vam poder recopilar 1.000 pàgines de testimonis de molta gent, encara ens queda molta gent, I vam dir, bueno, com hi fem alguna cosa, perquè és que si no la gent que vingui al darrere es pensaran que això de... En fi, que... Bueno, per tant, hem fet un salt important. Impensable. Impensable això a Madrid, impensable a la resta d'Espanya. Jo cada vegada que vaig a la Puerta del Sol, miro per allà, primer, una sensació tremenda, tremenda, perquè jo, efectivament, els dies que vaig estar allà pensava en una cosa. Pensàvem en Julián Grimau, que ja sabeu que el van tirar des de dalt i el van deixar, i molta altra gent, i més a més el que passava, el que succeïa. Però ara passo per allà, no hi ha cap referència. La gent no sap que allò que hi ha a la Comunitat de Madrid, allà hi havia uns sòtans, allà es torturava la gent, allà es matava la gent. És tremendo, és tremendo. Nosaltres ho vam intentar, aquí a Catalunya, alguna cosa ha quedat. No han pogut treure el nom, el rètol, Memorial Democràtic, estan aquí, alguna cosa han pogut fer i han pogut promoure estudis i coses, però efectivament aquesta és una assignatura que tenim extraordinària. I no sé si la meva generació o la que vingui al darrere, però hem de fer tot el possible per això. L'associació d'expressos polítics, home, quan fem les assemblees el punt més important és les defuncions. Perquè biològicament doncs, la gent, i sempre diem, no, primer els grans. Són històries tremendes. El que passa és que amb aquestes històries també hi ha hagut un plus en favor dels homes, perquè els homes, però les històries de les dones són extraordinàries.